El butlletí oficial de la província de València ha publicat la convocatòria Excel·lent Música de Banda 2021, amb la qual la Diputació de València destina prop de 2 milions d'euros al foment de l'activitat musical i la difusió de la música valenciana a través de les bandes de música. La convocatòria està dirigida a finançar globalment l'activitat de les 325 societats musicals federades de la província, que podran presentar les seues sol·licituds entre el 15 d'abril i el 5 de maig. La novetat més important enguany és que les diferents línies d'ajuda existents per a les bandes de música s'han refós en una única convocatòria per a facilitar al màxim a les societats musicals la presentació de les sol·licituds de subvenció. Així ho ha explicat el diputat de Turisme i Bandes de Música, Jordi Mayor, qui destaca l'aposta per la simplificació i la eliminació de la burocràcia que caracteritza l'acció del president Gaspar i d'aquest equip de govern. Mayor assenyala que es manté l'essència d'aquest programa destinat a contribuir a la continuïtat de les bandes i ajudar a les societats en la formació de professionals i amateurs de la música. Les sol·licituds de les bandes de música es podran presentar a partir d'este mateix dijous. També se subvencionaran concerts fora de la província, en este cas els de les bandes guanyadores en cada categoria del certamen provincial de la Diputació de 2019 al no haver-se pogut celebrar al llarg de l'any passat a causa de la pandèmia.